Aquestes són les imatges que ens arriben durant el dia d'avui sobre la situació al País Valencià, unes imatges que són devastadores i és inevitable que situacions extremes com les que s'estan vivint a València, al País Valencià, despertin la solidaritat de tothom. Entitats com la Creu Roja són de les primeres normalment en mobilitzar-se i, de fet, estan a punt pel que calgui o, com a mínim, així ens consta després de parlar amb ells, però en tot cas anem a preguntar-li a la nostra companya, l'Aina García, que ha pogut conversar amb ells, si realment tot està a punt per si s'han de mobilitzar de forma urgent. Aina, què tal? Molt bona tarda. Quina és la situació? Explica'ns. Bona tarda, Vanessa. Doncs més d'un miler de voluntaris de la Creu Roja estan en prealerta per la Dana aquí a Catalunya. Els equips de resposta immediata en emergències estan preparats per actuar especialment a les Terres de l'Ebre i també a Tarragona amb vehicles logístics i d'avituallament en les zones més afectades. A més, aquesta nit també s'han activat unitats d'emergència social per ajudar aquestes persones sense llar. En relació amb això també, doncs, l'Ajuntament de Barcelona ha habilitat un alberg per ajudar aquestes persones juntament amb la Creu Roja. En Xavi Díez, el membre de recaptació de la Creu Roja, ha destacat, doncs, aquest gran volum d'ajudes que han rebut per part dels ciutadans, tant de Catalunya com de la resta de l'estat espanyol, per ajudar aquestes persones afectades per la Dana. La solidaritat tant de Catalunya com del resta de l'estat és immensa. Estem francament desbordats, sense que això signifiqui que no podem assumir les trucades, però sí que realment el volum de trucades de la gent i per les primeres informacions del que tenim de bízums i de SMS és alta. A més, Díez ha afegit que tenen també voluntaris preparats perquè en cas que hagin d'actuar o que se'ls necessiti al País Valencià. Els nostres equips estan prealertats, pensa que nosaltres tenim més de 1.000 voluntaris prealertats en aquests moments per si fossin necessaris desplaçar-se a la zona de la Comunitat Valenciana i si passa aquí, òbviament, nosaltres, a part que estem prealertats per València, doncs ja tenim tot un seguit de protocols conjuntament amb l'àrea de coneixement de socors i emergències i amb els centres d'operacions. En cas que vulgueu ajudar, la Creu Roja ha habilitat diverses maneres per fer aquestes donacions, aquestes captacions, per tal de recaptar fons per ajudar a les víctimes afectades per la Dana. En la nota de premsa, la Creu Roja ha destacat que no han habilitat cap campanya ni de recaptació d'aliments, medicaments o roba, perquè són productes bàsics que necessitarien i com que no se sap l'estat de les carreteres, no se sabria quan podrien arribar. Gracias, Aina. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por San Andreu Televisión.